Qué bonito. Oye, buenas. ¿Cómo estás? No, s'ha acabat sempre. Ja està. No, amb una programació per a tots els públics, se celebra esta edició de 2023 de les festes de Beniarjó. Actes multitudinaris com esta cavalcada de disfresses. Comencen les festes de Beniarjó, actes multitudinaris, com per exemple esta cavalcada de disfresses. Parlem d'un acte important, evidentment, però un poc passar per avui, no, Eva? Eva Llinares, alcaldessa de Beniarjó. Pues mira, la veritat és que sí, van començar a anir les festes en el tradicional sopar de mantó de Manila, que fem en el llarg dels jubilats. La veritat és que va estar molt bé, perquè el temps ens va aguantar i la gent ho va passar molt divertit.
Avui hem tingut també l'homenatge que li fem, li hem fet el matrimoni més vell de l'associació, també ha sigut molt emotiu, i després hem tingut el dinar dels jubilats. I bueno, pues ara toca la cavalcada. I bueno, com vegueu el temps, pues la veritat és que no ens acompanya, però tenim que dir que està respectant-nos. En la qual nosaltres, pues com a previsors que som, tenim així la carpa per a que no ens aui la festa i tot el món pues, puguem gaudir d'unes bones festes encara que siga pues, a cobert. La veritat és que és un acte del de les festes, la cavalcada, que, bueno, com veureu, són les famílies, pràcticament. O sigui, ells estan tot l'any mirant a veure quina disfressa serà la més original i venen en els seus xiquets disfressats o les colles d'amics. I la veritat és que sempre pues, és molt divertida i congrega a molta gent. Eva, des de l'Ajuntament s'ha preocupat molt de que sigui una programació variada, estàvem comentant, no només per als grans, sinó també els més menuts, que tinguin aquesta possibilitat de gaudir no, d'una festa, com són aquestes festes de Beniarjó. Sí, sempre nosaltres procurem que n'hi hagi actes per a totes les etats, perquè bueno, ja sabem que avui, per exemple, teníem jocs aquàtics en la piscina, lògicament el test no ens ha deixat, no ho han pogut substituir per res més, però bueno, el dijous per la vespre van tindre un teatre per als xiquets, també molt divertit, en un berenar de després, bueno, este acte, i després, per exemple, pues mira, esta nit tenim el tribut a Queen, i després una Remember 80-90, en el qual, pues, lògicament, els xiquets també poden vindre, perquè és algo pues, com pels més majors, però que poden vindre acompanyat, són les famílies les que poden vindre. Ja tenim guanyador, perquè estava comentant, Òscar, el que és l'engalanament de les façanes, finestres i balcons. Comenta'm-nos un poc, perquè està renyida la cosa, no? Sí, la veritat és que cada vegada està més renyida la cosa. N'hi ha un nivell prou alt perquè la gent treballa prou en el que és el nivell de balcons. S'esmera prou en el que és l'engalament dels balcons i façanes i la veritat és que no està gens fàcil pel jurat poder triar. Sempre n'hi ha un jurat que és molt diplomàtic a l'hora de elegir. Òscar, dona gust veure ja la gent al carrer. Recordem, passades edicions, la qüestió de la pandèmia, la mascareta, també anul·lació d'actes, evidentment, perquè no podia ser d'una altra manera. Com esteu vivint, diguem, la tornada a la normalitat? La tornada a la normalitat estem vivint-la molt bé, perquè n'hi ha la gent té moltes ganes de festa i la gent es nota, és a dir, que per demà, per l'exemple, per la paella, n'hi ha moltíssims tiquets venuts per a la paella, amb la qual la gent vol festa i volen carrer i volen disfrutar d'aquestes festes. La gent que vinga de fora de la comarca, quins actes diries? No vos ho perdeu perquè és molt important i allí sí que podeu gaudir de debò. Pues avui està el tribut a Queen, que és un tribut que ho fa molt bé, aquesta gent, el grup Ken, i demà el que és la Macro, que ja sabem que és una, com una disco mòbil, però el que és, són actes pues, que també, pues, això, la nit pues, també fa que les activitats siguin prou diverses. I la màgia del diumenge també estarà el il·lusionista que ve, Brian, que també és un bon mag i ens farà gaudir d'un bon acte. Sí.
estaven les xiquetes de sole. I com a bons valencians, evidentment, ho celebrem tot menjant. I què millor que un plat de la terra, com és una paella. Avui, ací a Benirarxó, paella gegant. El que fa normalment paella sap que no, tampoc és qüestió senzilla i més cuinar per a 600 persones. Com ho feu? Pues bueno, pues lo més important és el que diem, la bona nyenya, el bon sofregit, i després no fa molt d'aire com no fa quasi gens d'aire avui, pues eso, ficar les balletes que tenim també pa tapar l'aire. Un bon sofregit i després la medida de la mesura d'aigua, d'arròs i un bon caldet i tal, és el més important, pues eso, pues saber cuinar-la i seguir els passos pues, com la paella de casa llavant. I sense pressa pel que estic veient, no? Poc a poc també és important. Nosaltres sempre ens costa fer-la una horeta i mitja, hora i tres quarts, perquè reposa, que se queda la paella bé. I ens hem dit a les 12, hem anat a almorzar tranquil·lament ahir pel poble i hem vingut també en temps. I això, a les 12 i quart, 12 i mitja hem començat, dos i quart que estigui la paella reposadeta, ja està a punt de caramelo ja perquè pa apagar el foc. I no res, el que tu dius, amb paciència, amb bon sofregit i sense pressa, i la paella sense voler ja t'hi deixa soles. Com a bons valencians estan comentant-ho també, ho celebrem tot menjant, no? I què millor que un plat de la nostra terra com és la paella, Eva? Home, pues la veritat és que sí, i a més tinc que dir-vos que normalment pues, hi ha molt bones, perquè sempre és gent amb molta experiència en fer aquest tipus de menjar i aquestes paies gegants, i la veritat és que hi ha molt bo. I a més, en bona companyia, pues, què més poden demanar? Bueno, paella per a 600 persones, encara no l'heu provat, però esperem que tingui bon tècnic, no? Sempre hi bona, sempre hi bona. Home, té bona pinta, la veritat. Vosaltres teniu tiquet? No tenim tiquet, però l'agarrarem, segur. Vale. Però, home, té que sobrar, perquè, mare meva, n'hi ha per tota Gandia, si vulguerem. Bueno, pues disfruteu també com vosaltres i el que vulgueu, assistem tots. La alcaldesa que no pierda la esta, que el año que viene, si no hay bastante con 3 euros, que ponga 4, pero que se haga también la paella, porque esto es para reconocer a toda la gente y estar aquí en una armonía, y esto no tiene precio. Ya la aprobada, ya puedo posar nota. ¿Quina nota li posaries? Un 10, sense dubtar-ho. Pues sí, pero la de mon pare está mejor. ¿Y tú qué li posaries? Un 10. Tots un 10? Bueno, el cuiner d'ací estarà avui la mar de content. No tens ningú pero ni que la carn al millor està crua, res?
No. Ta mare o ton pare fa millor la paella també? No fan paella. No fan paella, perquè si vols paella t'has de vindre així a menjar paella. Sí. Pues yo le pondría un 6,5 tirando a 7. Bueno, muy crítico te has puesto tú, muy exquisito. A ver por qué le pones esa nota, va. Es que no sé, el tema es que soy muy severita, muy severita. Y por eso es la puntuación que le pongo. He probado un poquito, no es como la de casa, pero bien, se puede comer. Se puede comer. Si tuvimos que decir una nota, ¿qué le pondrías? Un 8. Un 8. Hombre, no lo mismo cocinarla en paella pequeña que en grande, nos sale exactamente igual. Entonces un 8 está bien. Para cocinarse en una paella grande está muy bien. We'll be right back.
Gracias.